A la 43 edició de la Fira del Llibre de València ens visita avui Alfons Llorens per presentar-nos el seu llibre Els Sants del Dia. Un llibre que ens endinsa de ple en la cultura popular valenciana i que ha sigut publicat per Edicions del Bullent. Alfons, benvingut. Gràcies. Com va sorgir un llibre com El Sant del Dia, més en esta època poc donada als sants o a estos sants? Sí, és una època de laïcisme. Jo crec que, a més, que és de sa laïcisme. Però els sants del dia, evidentment, jo no he tractat de fer un santoral. Per això n'hi ha allò que es deia l'Año Cristiano, que de cada mes n'hi ha un volum i estan tots els sants on bevien els grans predicadors. No. Jo el que he volgut és fer un petit assaig de cada un dels dies de l'any. I ahir n'hi havia, podia haver, o una efemèrides important, o una costum important, com poguera ser cavar, o un sant que el nostre poble el concebia d'una manera determinada, li donava el culte d'una manera determinada. Justament per la societat que dius, la societat laica, jo el que he volgut és recuperar una bona part de la cultura popular, és a dir, en aquesta societat es pot parlar de wendos, es pot parlar de donyets i de follets i coses d'aquestes. Això forma part del nostre món fantàstic col·lectiu, que a més sempre ens ha ajudat a conformar-nos, a harmonitzar-nos en la nostra societat. És a dir, tot el llegendari nostre, el rondallaire, tot això ens fa unir-nos, pertànyer, ens conforma en el nostre món. Els sants també. Els sants, si les paraules són contenidores de cultura, d'història, d'antropologia, els sants exactament igual, no? El que passa és que, clar, la meva manera també de presentar-los és d'una manera diferent a la que podríem dir catequesis o devoció. Jo el que vull que és gratar baix del sant i trobar la nostra cultura més fonda, que evidentment és la grecorromana, en alguna cosa que ens porta o que mantenim des del Neolític. Dins d'uns dies al meu poble van a plantar un xop enmig de la plaça des de la mare terra. Això, evidentment, és un culte a la fecunditat que no pot procedir d'altre moment més que del Neolític, és quan la persona humana deixa de ser depredador i passa a conreador, a pastor i demés. I és un moment de gran crisi en aquell sentit espiritual i necessiten encomanar-se als déus, que en definitiva són les forces de la natura, el sol, la lluna, tal, no? Quines fonts has utilitzat? Per una banda m'imagine que un costumari, per una altra banda hasta te diria que calendari saragossà, calendari de pagesos, per aquella cosa, i també, evidentment, el santoral, la litúrgia cristiana o Santiago de la Voràgine, no? Quines fonts? Bueno, totes, però sobretot les meues fonts són les del meu poble, perquè portava ahir també un desig d'homenatge a la meva gent. És a dir, sobretot la font principal és el record del que em contava el meu avi, que per cert era molt anticlerical, va ser l'alcalde republicà del meu poble i en un gran humanisme damunt d'ell, l'humanisme de base humanística, és a dir, vull dir, de l'antiga Grècia a Roma. Això és la font més important. Això no vol dir que jo desconega la llegenda àurea o els evangelis apòcrifs o el que sigui. Però moltes voltes ha sigut el conèixer bé la mitologia i a partir de les coses que en dia el meu avi o de les costums que jo veia que feia la meva àvia, el fer aquest homenatge que, en definitiva, si us fixeu, el llibre magníficament editat per Bullent, tot cal dir-ho, recull, a més, en la manera d'edició, allò que jo també volia fer que es fixara la gent, els tacos que anem a les parets. Els almanaques. Exacte, que quan tu alçaves una fulla, i bueno, jo... Però estaven aquí, jo recordo quan era menut, estava Maria Auxiliadora, Bueno, això era quan els salesians van aconseguir escampar-se, però jo encara n'he conegut els propis que feia l'Alcoyano, el Saragossano, el calendari pagesos, és a dir, que tenim almenys
a nivell del món agrari una gran tradició en aquestes coses, no? Però els de Maria Auxiliadora eren prou estantissos, no? Ara que estem parlant de Maria... Els tacos del Sagrado Corazón de Jesús també era molt avorrit. Les altres tenien xistes, historietes més divertits. Vull preguntar-te una cosa. Provens d'una família laica i parles de sants. Sir Eliot Gardiner, un gran director d'orquestra britànic, se declara agnòstic, però és el gran director de les misses de Haydn. Per què sempre els agnòstics hi ha una certa mesura, en els quals també m'incloc, vos dona tant per els santets? Bé, jo crec que som, a més, anem a veure, el ser agnòstic no vol dir no ser religiós. El que passa és que som religiosos, i profundament religiosos, en el sentit més generós del món. És a dir, no esperem la vida eterna, no fem novenes per anar adquirint punts, per anar adquirint accions per tindre una cadireta en el cel, i sobretot no manipulem ni a l'Església en el sentit més ample, no concret, no? Ni el missatge de Jesucrist. Per tant, nosaltres som els que més respetem. Els clericals beatos només estan ahí per aparentar. Això també m'ho dia el meu avi. Quan veia com se n'anaven a prendre la comunió primer que ningú per a ser vistos abans que ningú, ja deia que aquesta gent li haurien de donar en lloc de la comunió una sola de sabata i que era de la gent que deia que Jesús pequé en eixir de missa a qui fotre. Humor, però lliçó de saviesa. Nosaltres vegem com un fet cultural molt important tota la mitologia judeocristiana i per això inclús parts de la moral o del missatge de Jesús ens arriba molt més i a voltes el posem en pràctica, ja dic, en més fervor que els oficialment militants. Andalusia es diu que és la tierra de Maria Santíssima, el País Valencià de què és la terra? De Sant Antoni, de les flores de l'amor i de la paz. No, en això no sols és de Maria Santíssima, és a dir, en el sentit andalús, evidentment, no. Sí que tenim una cosa molt andalusa, però per culpa d'un descervellat, realment, que és això del traslado. La Mare de Déu està copiat d'un ritual andalús. Això era una processoneta del dissabte per la vesprà de traslladar la Mare de Déu i anaven els canonges en pau. Però quan un diputat del radical es va clavar en això, com a resposta, la CEDA va muntar tot això que vegem ara. Que és el Rocío, no? Està copiat del Rocío. Està copiat del Rocío. I és tot aquest espirit, tot aquest espirit que si la Iglesia Valenciana tinguera vergonya, segurament això no es faria perquè és la idolatria i totes aquelles coses. Bé, de la Mare de Déu és terra de la Mare de Déu. Per un costat, de Mare de Déus molt interessants, perquè són les que corresponen a un topònim, són les Mare de Déus trobades, les Mare de Déus negres, que ens recorden el culte a la deessa Mare, però per un altre costat d'unes advocacions de Mare de Déu enormement avançades per a l'època. La Mare de Déu dels desemparats ha sigut la Mare de Déu dels marginats, la Mare de Déu dels maulets, la Mare de Déu dels agermanats, la Mare de Déu d'aquella gent que era tan marginada que no la podien ni soterrar en cristià. Clar, aquesta Mare de Déu estava molt arrelada al poble valencià, però també és un símbol del moment de la nostra sobirania, perquè va unida com a senyal, com a signe, com a segell, a una de les primeres institucions que hi ha en Europa d'allò que diríem serveis socials. Va unit, entre altres coses, a la primera volta, que des de l'humanisme del Renaixement es veu la bogeria com una malaltia, no com una gent que està ocupada, que està endimoniada. Això és molt important. Això és molt important, el pare Jofré. I damunt naix en el moment de la independència, dins d'aquell sistema d'independència que teníem. No és ninguna broma que això, que els maulets, el rei Carles d'Àustria, quan va estar en València molts mesos, anava tots els dies a la Basílica de la Mare de Déu a missa. No és ninguna... això, com tampoc és ninguna broma el que després s'intentara manipular, fins i tot quan Franco ve i li imposa el feixí de general victoriós
que encara deixen que porta, no? Aparquem per un moment el sant del dia i coneguem un poc més Alfons Llorens com a persona, com a lector. Què llits, Alfons Llorens? Jo realment llig de tot. Almanaques? Home, els almanacs són, en tot cas, hi ha una cosa de consulta, però a voltes ja me sé d'abans quin és el sant que correspon a aquest dia, no? Em dóna el goig de felicitar a molta gent el dia del sant, que és quan felicitàvem els valencians, perquè sé quin és el santet propi. A mi m'interessa des de la poesia, les novel·les. Jo sempre, d'alguna manera, estic llegint perquè tinc el síndrome del becari. Quan jo era jovenet, calia traure una mitja superior a notable perquè el donaren la beca. I a mi no m'agradava l'ofici al que estava destinat perquè en els pobles estaven destinats a tal. En llitges inclús un paper que trobes per terra o un prospecte o ja els llibres fets. Ara estic llegint com no. Jo confesso, perquè és... Gran novel·la. És precís. Gran novel·la. És d'aquelles novel·les que t'hauria agradat escriure, no? Però, no sé, també el meu temps i els meus compromisos m'han impedit fer la meva obra de narració, que és una cosa que sempre m'hauria agradat. Potser ja arriba tard. Ja per acabar, replega de cultura popular. Encara estem a temps de replegar cultura popular? Jo crec que de replegar-la sí, és a dir, però en un sentit, jo crec, de testimoni. Així com les institucions totes, en el principi, quan es va acabar la transició, estaven disposades a reconstruir coses que el franquisme havia anat destruint. Cal recordar, per exemple, com es van restaurar carnestoltes en molts llocs, que des del bando de Burgos de l'any 37 estaven prohibidíssims. Per cert, jo he conegut una cosa preciosa, com la festa pot ser, i aquestes coses són les que em fan escriure sobre això, pot ser un fet de resistència. En el meu poble no van deixar mai de disfressar-se i d'utilitzar la màscara, mascarar-se, però anaven de casa en casa, mirant a veure si estava la Guàrdia Civil pel carrer i votaven a l'altra casa, no? O sigui, això és una cosa per a mi imponent, no? Dic que en aquell moment les institucions, igual que preservaven el paisatge, també tot allò que eren costums, rituals festius i demés. Ara és quan sí que podem donar aquest testimoni, facilitar-li al nostre poble, que s'ha oblidat entre el franquisme, la globalització, la desconsideració de la cultura popular, veient-la com una cultura de segona front a la cultura nacional... Tot és memoriat que són de naturalesa. Aleshores, ara és quan jo veig més difícil el que, proporcionant tot el ritual, el restaure. Només n'hi ha possibilitats d'alguna gran litúrgia. Per exemple, es hauria restaurar la processó del Corpus de València o la del Corpus de Morella. Però és molt difícil que la gent reintroduïsca en les seues cases determinats costums. Ja la televisió ho ocupa tot. Jo penso, a més, que en la situació normal, si haguem tingut la sobirania, n'hi hauria coses que haurien perdut capacitat de comunicació. L'única diferència és que s'haurien reciclat. És a dir, el coi que va fer la revolució industrial quan tocava, els noms, les paraules pròpies de l'artesania van passar a les màquines, no? I això no va impedir que n'hi haguera un contacte en l'anglès perquè els que anaven a muntar les màquines eren anglesos. I de fet en el coi es diu a un tipus de cistella, basquet, i quan es feia un gelat en una galleta, el mantecau i una altra galleta, es deia xambit, és a dir, sàndwich. No es deia corte. Clar, no, però a la volta no s'ha dit mai tornillo, s'ha dit caragol, perquè va passar d'aquell món a l'altre. La falta de sobirania ens ha fet totes aquelles costums que
ja no tenien sentit que no reubicaren. A Xenei tots se n'han reubicat moltes. És a dir, quan tu veus que fan calderes, no sé, en qualsevol poble de l'Horta o això és el menjar comunal propi del Carnestoltes. O sigui, que sí que s'ha resituat molts ritus. I això no és mal. Això és bo. Home, però n'hi ha gent, normalment el reaccionarisme, que vol una situació de tanta puresa que siga impossible i, clar, en aquest moment la cultura no està per conrear-la, està per contemplar-la. Cal recordar sempre allò que feia la secció femenina en les danses. Molt espectacle per veure'ls assegut. No, la dansa és per posar-la en relació a l'home i la dona. I ballar. Sí. Queden-se en aquestes paraules de que la cultura no és per viure-la, per a viure-la i no per a contemplar-la. Abans, ja per acomiadar-te, ràpidament, avui, 6 de maig, Sant del Dia. Bueno, avui dia de la madre, Bueno, Dia de la Madre per Els al francesos diuen que això ho vaig tirar petent, i hi ha molts francesos que no celebren el Dia de la Mare perquè és petent. No obstant, així jo parlo d'una cosa que es fa el primer diumenge de maig, que és la peregrinació de Catí a Sant Pere Castellfort, que és una cosa molt fantàstica i que recomane que vagin a veure. Exacte. Almenys la tornada dels peregrins i això, i passaran... Bueno, ja han passat per la Font de l'Avellà i les barretines, perquè diguem que no som de lo que som. Alfons, moltes gràcies per portar la cultura popular hacia la fira. Moltes gràcies per este llibre que recomanem de totes, que crec que ha d'estar en totes les biblioteques dels valencians, recuperar aquesta part de la nostra història i aquesta part de la nostra cultura popular. Moltes gràcies i molta sort en este i en altres projectes. Gràcies a tu i gràcies a vosaltres.